La Comissió per l'Ampliació de l'Aeroport del Prat, que es va constituir al setembre de l'any passat, ha donat a conèixer fins a 11 propostes per fer créixer la infraestructura, entre elles algunes de conegudes, com modificar el sistema de pistes o la construcció d'una altra sobre el mar, però sobre la que més s'ha insistit és l'allargament de la tercera pista sobre els espais naturals del Delta. A diferència de fa 3 anys, en aquest cas no serien 500, sinó 840 metres més llarg i, per tant, sobrepassaria la Ricarda amb un sistema de pilones que permetrien mantenir la reserva just a sota. Passant per sobre la Ricarda sense perdre la Ricarda. És a dir, mantenint la biodiversitat subaquàtica, que és el valor més important. Tot això, assenyalen, es compensaria amb la creació d'una nova reserva humida a l'entorn del remolar Filipines mitjançant l'expropiació d'alguns terrenys agrícoles. Una nova zona humida que podria estar al costat de les Filipines, que és la part oest, la part sud, que és aquesta taca verda petita triangular que veieu a la diapositiva, dissenyada ad hoc perquè sigui l'hàbitat natural tant de les espècies subaquàtiques com dels ocells. Tinguem en compte que ja es tracta d'una àrea prevista per l'ampliació de la zona especial de protecció d'aus per tal de complir amb el toc d'alerta que va fer la Comissió Europea sobre el deteriorament continu dels espais naturals i la no execució de les mesures compensatòries de l'anterior ampliació. Per això, l'alcalde del Prat ha reclamat a la Generalitat que defineixi d'una vegada per totes quin ha de ser el model d'aquesta zona. Precisament el que diu la Unió Europea és que una zona, encara que s'hagi degradat per una manca d'inversions, no deixa de ser una zona protegida. I això és una legislació claríssima, la d'Europa. I ens estan dient precisament això. No heu fet prou, feu més. I aquí el que ens estem dient és no hem fet prou, deixem de fer i ja que mori, no? Precisament la plataforma en contra de l'ampliació de l'aeroport també s'ha presentat a les portes a Foment de Treball per denunciar que cap de les propostes presentades té present l'emergència climàtica i energètica.